Bon dia, Movers! Avui ens passejarem pels espais on es formen els millors psicòlegs, psicòlogues i logopedes. Efectivament, anem cap a la Facultat de Psicologia. Veniu amb nosaltres? La Facultat de Psicologia resumeix molt bé en una paraula, societat. I és que aquí tant els estudiants com els professorats estan molt unides. Això bàsicament és com una miniciutat, no cal que vagis a un altre lloc perquè aquí tens un munt de serveis, d'aules, al bar, de tot. I molts jocs també per relaxar-te, com aquest. Però que aquí també venim a estudiar, eh? No us penseu. Aquí venim a fer ciències, estudis relacionats amb la salut o el benestar de les persones. Aquesta facultat està entre lletres i polítiques. Es troba una mica com un sandwich. Que això no és gens dolent, eh? Que pels passadissos veus gent de totes les facultats i l'ambientillo que respira molt guai. Aquí l'alumne no només està a la seva facultat, sinó que al final acaba passejant per tots els passadissos del campus a les altres facultats. A part de fer classes en aules, també es poden utilitzar altres facultats, com per exemple la Facultat de Medicina, per fer pràctiques d'anatomia als laboratoris, o, per exemple, la Facultat d'Educació per fer en els gimnasos amb classes de veu. Una de les coses més guais d'aquesta facultat són tots els raconets que amaga, com aquest pati interior on pots desconnectar entre classe i classe sense no haver ni de sortir de la facultat. Nosaltres ens quedem una estoneta més aquí, prenent el solet, eh, Sandra? Vinga, fins ara! Va, ara de debò, que aquesta facultat compta amb uns serveis i amb unes aules molt tops. Doncs sí, i una d'elles és aquesta aula, on faràs pràctiques molt professionals amb totes aquestes maquetes que teniu per tot arreu. Sandra, què fas? Doncs la veritat és que no ho sé, però mira que xulo. En aules com aquesta el que fem és ja des de primer curs estudiem les diferents àrees del cervell on es localitzen i fins i tot també podem mirar les neurones, com són per dintre els nostres cervells, observant-les al microscopi. Aquí fins i tot fan pràctiques experimentals i a mi m'han dit que m'assegui aquí i no sé què em faran. Anna, tinc por. Un plus d'estudiar al campus és que passen aquestes coses, que pots aprofitar tot l'espai. Mira, mira, aquí estan fent classes a l'exterior. Anem, anem. Aquí tampoc poden faltar els laboratoris de recerca, com el d'esports, el de modelització estadística o aquest on anem ara, el de psicobiologia. Aquest és un dels llocs on pots fer recerca durant el grau, el màster, el postgrau, tot, tot, tot. I a més, pràctiques externes. Però no només això, les estudiants també tenen classes a hospitals com la Vall d'Hebron o Sant Pau. Com veieu aquí, tot és molt pràctic i un dels punts forts d'aquesta facultat són les pràctiques curriculars. Que sí, que aquí tenen molts convenis amb molts, molts, molts centres educatius, hospitals, empreses, fins a 200 en total. A més, els estudiants de logopèdia fan fins a 4 pràcticums al llarg dels seus 4 anys de carrera, que no està gens malament, oi? A part de totes les optatives i mencions, què podràs fer a quart? Tot un puntazo, la veritat. Parlant de puntazos d'aquesta facultat, no ens podem oblidar del servei de préstec d'instruments d'avaluació. Bàsicament, és una biblioteca de tests psicològics i logopèdics de tota mena. Personalitat, atenció, dislèxia... Mireu, mireu, és que tot això són testos. És que estem flipant, que fort. Em vols avaluar? Vale, anem, corre, anem a avaluar. Perquè es fa una idea, aquests tests no estan disponibles a internet i comprar-los és bastant, per no dir molt, car. Així que poder comptar amb aquest servei de manera gratuïta és molt top. Doncs és molt divertit tenir el servei de préstecs aquí a la Facultat de Psicologia perquè, per exemple, si estàs a una classe i et parlen sobre un test i tens curiositat, pots venir aquí i te'l presten i pots aplicar-li, jo què sé, o a una amiga teva o a tu mateixa i veure quins resultats pots obtenir. Per exemple, anem a veure com estàs de memòria. Fatal. Jo te les ensenyo en un ordre específic. Tinc aquesta, aquesta i aquesta. I ara jo les petites em diràs quina és la que t'ensenya el primer. No me'n recordo ja. Entre que no porto ulleres ni res. A més, en aquestes aules també es fa gravació de la mateixa veu per analitzar tots els paràmetres acústics. És que estem aprenent aquí, que flipes. Doncs estic, bueno, analitzant un àudio de la data d'avui i llavors agafant la A podem veure quina és la intensitat, quina és la freqüència fonamental i veure també si hi ha fractures o no i si hi ha una disfonia. A tot això, la facultat també ofereix el servei de psicologia i logopèdia, on pot accedir qualsevol persona de la comunitat UAB o tothom que vulgui. Aquest és un servei d'atenció psicològica on, a més, es poden fer pràctiques i projectes de servei a la societat. Més coses, més coses. En aquesta facultat no paren. I és que els agrada molt això d'organitzar conferències, xerrades... Cada any, per exemple, s'organitza el Dia Europeu de la Logopèdia i es fan activitats centrades en temes diferents. I és que ha vingut fins i tot la Nina d'Operació Triunfo, que, per si no ho sabíeu, va estudiar aquí com tenir cura de la veu. I això d'organitzar festes està clar que també es mola bastant. De fet, tenen un grup format per estudiants, Leipzig, que organitzen les activitats d'allò més top. És que aquí fins i tot els TFGs es presenten d'una manera d'allò més original. Doncs sí, és que la presentació dels TFGs s'ha convertit en tot un esdeveniment. Aquí, com veieu, es presenten els pòsters pels passadissos i fins i tot es fan conferències.
I si t'has quedat amb ganes de més, ja saps quina és la solució. Venir a estudiar aquí, a la Universitat Autònoma de Barcelona. I mentrestant, recorda que ja pots subscriure al canal de YouTube de la UAB. Déu, sóc un bolet, tio!